Amigues, bona tarda. Se'm sent bé? El foc és la més gran descoberta de la humanitat i el primer element de civilització, de protecció i de progrés. No ens estranyem, doncs, que sigui la primera i més antiga tradició on els humans es reunien en el seu saludar la vinguda del solstici d'estiu, temps d'abundància i de collites. Després vingueren les fogueres de Sant Joan. A partir dels anys 60, la eterna creada al Castellet dona vida cada any a una foguera al cim del mític Canigó, amb el foc de la qual s'encenen milers de fogueres. La flama del Canigó s'ha transformat a poc en símbol de llibertat, d'unitat i de defensa de la llengua, la cultura i les tradicions catalanes per ser avui dia festa nacional dels Països Catalans. El vallespirenc Joan Tocavents, en el poema Nit de Sant Joan, escriu: «És la més bella nit quan cada cor inventa poemes d'infinit en la calma silent. Quan un poble esquinçat pot reunir els germans i sobre una frontera es rebusquen les mans. La flama del Canigó és el símbol màgic de les virtuts arrelades a les nostres terres i de la nit la més curta de l'any. Sortiu al carrer a rebre la flama, gaudiu de la vida i de la festa de Sant Joan i amb la flama del Canigó, ambaixadora de tot un poble, us desitgem bona revetlla i que aquesta nit sigui per a tothom una nit d'alegria, de pau i de germanor. De Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Visca la flama del Canigó! Visquin les fogueres de Sant Joan, visquin els Països Catalans i visca la Bisbal d'Empordà!» Bravo! I ara el que deies interpretar.